Palma de Mallorca. El Palau de l'Almudaina fou la residència històrica dels reis de Mallorca des de Jaume II, el 1305, fill de Jaume I. L'edifici és una modificació de l'Alcàsser musulmà. El forner balear d'en Llorenç Rosselló. El mòbil Nancy, de l'Alexandre Calder. Monument a la dona d'en Joan Miró. Ficus centenari. D'alt Morada, al costat de la catedral. La catedral de Mallorca, coneguda com la Seu, es va construir al segle XIII, després de la conquesta per Jaume I, el 1229, i és d'estil gòtic llevantí. Nau de 44 metres d'altura, amb 87 finestralls i 7 rosasses. El rosetó de 13 metres de diàmetre és el més gran de les catedrals gòtiques. Òrgan de tubs de plom, que produeix un so molt apreciat. N'hi ha molt pocs, ja que durant la Guerra Mundial es van enfondre per a fer munició. En Gaudí, l'any 1904, va dissenyar el mobiliari litúrgic, el baldaquí de l'altar major, etc. En Miquel Barceló, l'any 2007, va decorar la capella del Santíssim, va plasmar el miracle dels pans i els peixos i les noces de Canaan amb ceràmica policromada, amb esquerdes com si estiguéssim en una cova. Façanes al carrer del Born. El Casal Solleric, de finals del segle XVIII, d'estil rococó. Edifici Casasalles, modernista Art Nouveau d'en Francesc Roca. El Palau de Can Berga, ara el Tribunal de Justícia. Forn del Teatre, edifici modernista. Caixa Fòrum, modernista d'en Domènec i Montaner. La Plaça Major. A la dreta, el Magatzem L'Àliga, d'en Jaume Alanyà, edifici Lluís Fortesa Rei, modernista Art Nouveau d'en Lluís Fortesa Rei. Església de Santa Eulàlia. Ajuntament de Palma, conegut com Cort, de façana barroca del 1649 i l'olivera mil·lenària al davant. Església de Sant Francesc, gòtic català de l'any 1281. Estàtua de Fra Juníper Serra. Retaule, rosetó i sepulcre de Ramon Llull. El claustre de l'església de Sant Francesc, d'arcs lobulats. Cases senyorials típiques de Mallorca. Els banys àrabs. Edifici de la Llotja, 1426, gòtic tardà, amb 6 columnes helicoïdals i voltes de creueria. Consolat del Mar, avui seu de la presidència del Govern de les Illes Balears.